Bon dia. Avui els hem convocat per a fer la roda de premsa de valoració de les festes de la Mare de Déu de Gràcia, que van acabar a nit. M'acompanya per a fer la mateixa José Ramón Nieto, l'intendent general de la Policia Local de Vila-real. Unes festes que a nivell organitzatiu anem a valorar-les positivament. Des de la Junta de Festes s'han fet un gran treball preparant i coordinant més de 200 actes, cosa que no és gens fàcil. Tinc que agrair al president Toni Carmona, que té darrere un gran equip de voluntaris que ha fet possible la celebració d'aquestes festes, i els que sempre tindrem que agrair públicament el seu treball. Un altre equip molt important també és la Comissió de Penyes, que gràcies a la seva presidenta, Susana García, i també al seu equip, han estat a l'altura durant aquestes festes i on han arribat a la xifra de 110 penyes oficials. Aquestes festes, les actuacions musicals, també han sigut un èxit. L'últim cap de setmana hem vist a la plaça Major a Dani Fernández i ese concert del 40 aniversari de la Coral Sant Jaume que vam tindre ahir, l'Orquestra Paraíso i Reincidentes al recinte de la marxa i, com no, el concert de l'Oreja de Van Gogh, que va reunir a més de 10.000 persones en ese nou espai de la Mayorazga, un jardí, no?, que se suma per a fer grans actuacions i macrosopars, com hem vist, on en maig esperem ja tindre la plaça del Llaurador acabada davant de l'estadi i se puga sumar una nova zona per a repartir l'ambient festiu per tota la ciutat. Les dades de participació en els macrosopars i dinars també són molt bones, superant les 2.000 persones en paelles i en pedraos i les 3.000 en la nit del tombe de bou. També van poder gaudir de la celebració del 10è aniversari del sopar de veïns, una idea que va néixer en 2012 de la mà de la Junta de Festes i a la que es van sumar la Regidoria de Participació Ciutadana i les associacions de veïns. Les trobades i els jugant-jugant per als més menuts també han funcionat molt bé. Els actes taurins, que aquestes festes han tornat a ser de primer nivell, plens tots els dies i on només hem tingut algun esglai i un ferit lleu en la jornada del dissabte de vesprada. Vull agrair així el treball dut a terme per la Comissió del Bou, els policies locals, sobretot els que fan de directors taurins, i com no, els col·laboradors voluntaris. I la figura del polo blau i el braçalet, que fan una tasca importantíssima per a garantir la seguretat de totes i tots durant les celebracions del Bou al carrer. Aquestes festes estàvem en el punt de mira. S'ha intentat tornar a obrir ese debat estèril de bous sí o bous no, i això ens ha provocat molts problemes en l'organització dels festejos taurins, tant a Vila-real com a molts municipis de la Comunitat Valenciana, als que hi ha que sumar les 7 víctimes mortals que hem tingut durant aquest estiu i als que enviem el nostre condol a tots els familiars. Aquest equip de govern ha demostrat sempre estar al costat del bou al carrer. Amb fets ho hem demostrat. Vam ser el primer municipi de la Comunitat Valenciana que va fer bou durant la pandèmia i continuarà sent aixina. Per algo, Vila-real va ser el primer municipi de la comunitat on van celebrar bous al carrer en l'any 1375. A més, l'alcalde, José Benlloc, com a membre de la Comissió Consultiva de Bous al Carrer, va continuar treballant per a que tots els municipis puguen celebrar els seus festejos en condicions i seguretat. Els més de 200 actes han plenat Vila-real durant 10 dies de festes, i això també és un revulsiu econòmic que ajuda als nostres comerços i a l'economia local en aquests moments d'incertesa en els quals estem encara. Ara, per anar acabant, sí que vull entrar un poc en la part crítica, perquè tot no va ser positiu. Tenim que ser honestos, fer també autocrítica i continuar denunciant que hi ha problemes durant les festes. Vull ser crític a aquestes persones que ocasionen molèsties als veïns, que no respecten el descans, que generen brutícia i inclús generen algun desperfecte. No ens agrada mai encasellar a cap penya, ni per edat, ni ficar en el mateix sac a totes, ja que hem de dir que la majoria són molt responsables. Però, com dic, a voltes sí que hi ha zones on no se dona una imatge, no se dona una imatge de les festes, sinó se dona una imatge de com som els veïns i veïnes de Vila-real. Per això tenim també en marxa la Comissió Informativa Especial per a l'elaboració de la normativa de convivència amb les penyes,
presidida por la regidora Silvia Gómez, que les properes semanas tornarem a reunir. Aquesta comissió, tenim que dir que ja se sap, no?, que formen part dels grups polítics i se conviden a Comissió de Penyes, Junta de Festes i a la Federació de Veïns per a seguir treballant en una nova normativa que pugui acabar amb els problemes que s'ocasionen durant les festes. Tenim per davant, justament avui, 8 mesos. Les festes de Sant Pasqual començaran el 12 de maig de 2023 i aquesta comissió treballarà i intentarà tindre ja una nova normativa per a aquestes festes. I com a regidor de festes i en nom de tota la corporació, sí que m'agradaria agrair a tots els que fan possible les festes de Vila-real, que sempre apareixen en el programa de festes en la última fulla, i sí que m'agradaria que tota la gent vesguera la quantitat de gent que treballa, els departaments de l'Ajuntament, la Junta de Festes, Vero Cerón com a secretària tècnica de festes, la Comissió de Penyes, associacions i tots els patrocinadors que ens ajuden a l'organització i col·laboració d'aquestes festes. Per acabar, sí que vull tornar a reiterar les disculpes als veïns i veïnes, als que se'ls hagi pogut ocasionar i alterar durant aquests dies la seva vida quotidiana. I ara, sense més, vos dice amb l'intendent que entrarà ja en més dades sobre seguretat ciutadana i sobre com han anat aquestes festes. Bon dia. No, lo primero, agradecer durante las fiestas, ya se hizo una junta local de seguridad, entonces se ha trabajado codo con codo con Policía Nacional. Agradecer también, en el caso, a Protección Civil y Cruz Roja. Entonces, lo que es el balance de lo que son de las fiestas de Policía Local, siempre empezamos por el tema de las quejas. Nosotros nos hicimos a quejas de las peñas cuando llaman vecinos quejándose de que tienen la música muy fuerte, que es el horario de cierre y no lo mantienen. Hemos tenido un total de 59 quejas, es decir, se han concentrado sobre todo el viernes y sábado del último segundo fin de semana y luego el día de la chulla tuvimos solamente 8. Entonces, destacar que de estas 59 quejas, el año pasado, el 2021, tuvimos 84, es decir, ha habido un menor número de quejas. Nosotros las quejas, siempre que hay una llamada telefónica, queda registrada. ¿Qué ocurre? Estas quejas, lo que hace la policía, va allí al lugar, se comprueba y al final solamente se han realizado 5 denuncias a peñas por el hecho de haber ido a la patrulla, haberse quejado, excedían del horario de cierre, tenían la música y como no lo han quitado se ha procedido a la denuncia. Hubo una el día 5, otra el viernes día 9 y el sábado hubieron 3, un total de 5 denuncias. El año pasado solamente hubo una. Luego, el tema de las peñas, no hemos llamado ninguna peña al orden, es cuando hay reiterativo las quejas de una misma peña. En las fiestas pasadas también nos pasó. Sí que hay que decir, como también dice el concejal, se aglutinan muchísimas peñas en la zona del Corro, de la vila. Entonces, hay muchas casas viejas y las peñas las tenemos registradas. Como hay una especie del DNI, pues la gente es bastante responsable. Luego, también destacar que se ha incidido mucho, lo dijimos ya después de la Junta Local de Seguridad, el control de la conducción. Entonces, en este caso, destacar que hemos realizado un total de delitos, es decir, estamos hablando ya por delitos de alcoholemia, un total de 3. Han sido solamente, bueno, un total de 6. 3 por no tener el permiso de conducción o tenerlo retirado y 3 por superar el 0,60. ¿Vale? No obstante, también hemos tenido un total de 8 denuncias por ir bajo el consumo, bajo las condiciones del alcohol. Haber superado 0,25, pero no llegar a 0,60. Han sido 8 denuncias. En las fiestas anteriores, la Virgen de Gracia, solo tuvimos una. Y en el tema de hechos delictivos, de los 6 que hemos tenido esta vez, el año pasado, la fiesta pasada solamente tuvimos 2. Incidir que hemos hecho controles, sobre todo en el recinto de la marcha, entre las 5 y las 7 de la mañana. Es importante porque hemos hecho muchos controles y han dado poca gente positiva. La gente se mentaliza, pero hay que reconocer que en las fiestas la gente bebe. Y muchas veces no te controlas a la hora de coger un vehículo. Luego también destacar que por miccionar, ¿no?, evacuar aguas menores a la vía pública, solamente hemos realizado una denuncia. Sí que es verdad que cuando nos llaman los vecinos vamos al lugar, pero la gente es casi imposible pillar un infraganti porque llega la patrulla, lo ven y se van corriendo. Entonces, es un tema que sí que es verdad que se da, pero bueno.
Y luego hay una parte importante que ha sido, bueno, como ya ha dicho el concejal, el tema del bobo al carrer, ¿no? El decreto de bobos al carrer del 2015. Tenemos dos directores de festejos que han hecho una gran labor, que este año lo que hicimos fue identificarlos con una camiseta y destacar que heridos hemos tenido un total de 9 personas. Pero, importante, solamente una persona, que fue el sábado por la tarde, un vecino de Villarreal, de 26 años, tuvo una puntada en la naga derecha, se le curó en enfermería y es el único que ha ido al hospital, pero que ya está en casa, ¿vale? Y luego las otras 8 personas que se han atendido son gente que había entrado a la barrera cuando ha pasado el toro, le ha rozado, se han caído, se han arañado, se les ha curado en primera instancia en la enfermería y de ahí se han marchado a casa. Y luego una de las labores que incide mucho en el decreto de bobos al carrer es en evitar de que la gente esté en buenas condiciones. Entonces, el director de festejos, taurino, se ha procedido a la sanción de dos personas, ¿vale? Dos personas mayores de edad, por el hecho de estar dentro del festejo. Es decir, saben ustedes que en los festejos tenemos muchísimas peñas alrededor, hay mucha gente, no pueden haber menores de 16 años, pero lo que donde está rodeado el festejo no tiene que haber ni personas ebrias ni menores. Entonces, en este caso, dos personas que estaban en condiciones, estaban un poco bebidas, no hicieron caso, se les denunció y junto con los voluntarios taurinos más policía local se les sacó fuera del recinto y se les sancionó por el decreto de bobos al carrer. Es una infracción grave que lo tramita Consellería y que puede llegar de 601 euros a 30.000 euros. Y luego, por lo demás, también destacar que se ha actuado en un total de 10 peleas. Es decir, el año pasado hubieron 8, ha habido 10 peleas. En estas peleas, cuando llegamos siempre, ha habido un encontronazo entre gente, ha habido algún caso que se le ha acompañado a curarse y luego tienen la opción de presentar denuncia, pero casi nunca presentan denuncia porque son grupos de jóvenes que empiezan a pelearse por cualquier cosa y si no hay lesiones, pues normalmente queda ahí la cosa. Entonces, dentro del ámbito policial, decir que ha sido unas fiestas con mucha gente, ha habido muchísima gente a la calle, no ha habido la limitación del COVID. También ha dicho el concejal que lo que es la actuación que se hizo fue la que más gente hemos tenido, que es la Oreja de Van Gogh. En ese nuevo recinto, a nivel policial de seguridad, es muy seguro porque tiene mucha salida, es decir, a la hora de evacuarse vino mucha gente de fuera. Es una zona fácil de estacionar, porque toda la gente que nos viene por la Nacional, ya sea de Castellón o de la zona de Nules, hay zona parabilitada por la zona de las naves, zona de Avenida Francia. Entonces, la verdad que ha sido muy positivo, ¿no?, donde se ha hecho, porque hemos cortado la avenida por el tema del nivel 4 de seguridad. Y cuando acabó la actuación vimos todas las calles completamente abarrotadas de gente, pero iban por todos los sitios. Entonces, como nivel de seguridad ha sido de salidas de emergencias muy bien. Y eso es un poco lo que es el resumen de fiesta a nivel policial.
no, qui tenia que fer aquest tombé de bou? Estem acompanyats de Santi. Santi, què tal? Bona nit. Bona nit, què tal? Com estàs? Quines ganes teníem de tornar així, de disfrutar del tombé de bou, això que sempre ix, bueno, d'una forma espectacular. Vamos, jo tenia unes ganes també loques, després de dos anys ahí castigats, claro. Pues ara estem a tope, estem de poble en poble. Des de quina hora esteu així a Vila-real preparant este tombé? Pues a les 4 de la tarda estem així ja. Nosaltres som molt pesats, i molt matiners, i mos agrada vindre pronte, i això. A la Junta li hem dit que portar l'arena pronte també, i vindre pronte per això, que estigui 3 horetes o 4 hores la cara que estigui bollint, i així, pues, quan més hores estigui bollint, més tendeta i més bona està. Ahí està. Estava mirant ara els companys com estaven escudellant, no?, a les diferents penyes que passen per ací. Per quanta gent heu fet este tombet? Pues sobre 3.500 persones estan, havien 3.300 i pico, pues, per 3.500 persones hem cuinat. Però són moltíssimes, no? Hi fa falta sí. Molts ingredients. Quants quilos de carn, quants quilos de verdura, compta'm. Ja hem tornat a això, lo d'abans de la pandèmia, que ja també ja mos toca ja, pues hem ficat 1.000 quilos de carn, 1.100 quilos més o menys aproximadament de carn, 400 quilos de creïlla, 50 de carloteta, 25 de pèsols, vi blanc, all, llorer, tomateta, pedrereta, romeret, el guisote que fem sempre tal, i el tapem i que estigui 4 horetes ahí bollint i que estigui tendeta i bona. I esteu ací a Vila-real, però no pareu per tota la província de Castelló, Santi? Sí, bueno, pues gràcies a Déu, pues el mes d'agost ha sigut superbo, el setembre super millor encara, i bueno, demà tenim tot també per 2.500 en nules, i vamos, això ja no pare. Vinc de Castelfort de fer una paeta per 150 també, per una romeria que fem allí. I clar, pues jo crec que la gent, pues això, lo que diem, té moltes ganes de tornar a lo que, pues a la vida normal, claro, la vida nostra de sempre, i això, pues estar amb els amics, en la família i compartint el dia de, i claro, la gent me diu, el dia del tomate és el millor dia de tots, perquè claro, mos juntem tots i mos sentem i compartim i després l'orquestra i bailoteo i cachondeo, claro, pues i que el tombet el seu doneu vosaltres fet. El tombet, claro, nosaltres és que ja hem agarrat la medida i el truquet i vamos, i mos és superbo. Entonces, claro, pues, vull dir que no, pues, eso, pues, la gent, entre que la gent tenia ganes i que nosaltres també estem com a locos per treballar, pues s'ha ajuntat les dues coses i vamos, tàndem perfecto. Encara no l'he provat, però he de dir que sols en l'oloreta ja sé que està bo. Ho tinc claríssim. Sí, a part, l'oloreta és superpeculiar, la nyenya i la carn i la mescla de tots els ingredients és supercaracterística i bueno, està per pegar-li el mos ja. Vols llançar un missatge a les penyes de Vila-real que ens estan veient? Pues bueno, pues agrair-vos pues, la confiança i això, pues els anys que portem així d'experiència i de festa amb vosaltres, i no res, espero que estigui molt bo i us pues, convidi al resto de gent que vingueu a veure-nos. Santi, moltes gràcies per atendre'ns. A vosaltres sempre. Adeu, adeu. We'll be right back.